Hola, què tal, família? Com esteu? Benvinguts una setmana més a Central de Neu, el programa que us acosta tot allò que té relació amb el món de l'esport blanc. I avui, en aquesta setena entrega de la temporada, us parlarem de la primera prova de Copa del Món d'Esquí de Muntanya que es va celebrar el passat cap de setmana a Verbier. Així, si esteu a punt, donem el tret de sortida al programa d'avui. Sigueu benvinguts! En aquest nou lliurament de Central de Neu, farem un resum de la primera prova de la Copa del Món d'Esquí de Muntanya disputada a Bruson, on el català Kilian Jornet va guanyar la prova individual de dissabte i va fer tercer a la Vertical Race de diumenge, tot i creuar la línia d'arribada al primer. Descobrirem el portal web laneu.cat. Aquesta iniciativa privada va néixer amb vocació de donar tota la informació que té relació amb el món de l'esport blanc i les maneres que podem gaudir de la neu. Coneixerem la gent apassionada que hi ha al darrere de laneu.cat. Dedicarem uns minuts a repassar la novena edició del World Rocky Fest. Aquesta competició internacional per a joves surfistes fins a 18 anys és la porta d'entrada a l'elit d'aquesta disciplina. Enguany, el World Rocky Fest es va celebrar a l'estació italiana de Livigno. Les G-Series BPA, la Poulet Blanche, Marc Márquez i altres informacions configuraran de forma més reduïda els nostres breus de neu. El repàs a l'actualitat blanca. Així que si esteu a punt i teniu ganes de neu, pistonada al setè capítol de la temporada. Som-hi! Soc Letícia Hu, un salutació als amics del Central de Neu. Ja s'ha donat el tret de sortida al calendari de les proves de Copa del Món d'Esquí de Muntanya. El passat cap de setmana, Verbier acollia dues proves d'aquest calendari. Dissabte, una individual i diumenge, una Vertical Race. Kilian Jornet va aconseguir la primera plaça a la individual i una tercera a la Vertical Race. A Bruson, a pocs quilòmetres de Verbier, a Suïssa, es va celebrar aquest cap de setmana la primera prova del circuit de Copa del Món d'Esquí de Muntanya, amb una prova individual i una Vertical Race amb esquiadors representant 15 països. Kilian Jornet es va fer amb la victòria en la prova individual de dissabte, seguit de Roberto Antonioli i William Baumardion, en un recorregut de 13,7 quilòmetres amb un desnivell de 1.700 metres. Marc Pinsat va finalitzar en la 15a posició, Nil Cardona en la 23a, Miguel Caballero ho va fer amb el 26è millor temps. Genís Zapater va acabar en la 38 de la General i va fer desè en la categoria Espoir. Els andorrans en Jordi Soler i Xavier Areny van finalitzar en la 48a i 49a posició respectivament. Pel que fa a les dones, no hi va haver-hi sorpresa i Letícia Huch va confirmar el seu lideratge a la Copa del Món de la temporada passada amb una victòria sobre la suïssa Maud Madis i la jove Excel Mollaret, segona i tercera respectivament. L'andorrana Sophie Dusatouard finalitzava la 5a posició. La catalana Marta García aconseguia la 9a posició de la general i tercera en la categoria Espoir. Per la seva banda, l'andorrana Inca Vallès finalitzava la cursa en la 19a posició de la general i quarta en la categoria Espoir. La vertical de diumenge va ser una cursa espectacular, passant a través dels principals carrers del poble. Un espectacle increïble que tots els fans van poder veure de ben a prop. Amb un desnivell de 755 metres, la cursa masculina es va decidir en els últims metres, amb una aferrissada lluita entre Kilian Jornet i Mateo Jacquemont, que van creuar la meta al mateix temps, i només la photo finish va mostrar que Kilian Jornet havia arribat en primera posició. Tanmateix, però, va quedar relegat a la tercera posició, doncs se li va imposar una penalització de 15 segons al creuar la meta amb els esquís a la mà, ja que havia perdut les pells a mitja pujada. Well, it was happy for my race, it was in really good shape. And in the middle of the race, the helicopter sent a lot of snow, so then the skis start to fail, so I finish how I can, I finish walking, so for that I have a penalty. So I think I'm happy for how I was feeling, but a bit disappointed that also the medias need to think about don't disturb the ending race. Yeah, for me this morning, very good feeling. I was good, very good shape, and very beautiful race, great atmosphere, very good.
a very, very beautiful track. I love this route. At the beginning of the race, it's a 5-6 position, and after I help with Kilian. So I'm very happy to this morning. El català Marc Pinsat va finalitzar la cursa vertical en la 14a posició. Miguel Caballero, 16è. Nil Cardona, 25è. Manuel Merillas, 27è de la General i 4è a la categoria Espoir. I Genís Zapater va finalitzar en el lloc 45è i va quedar en la 10a posició en la categoria Espoir. Pel que fa als representants del Principat d'Andorra, Jordi Soler va acabar la cursa en la 41a posició i Xavier Areny a la 50a. En la categoria femenina, Letícia Ruix, amb el seu ritme constant, va posar un bon marge de 47 segons entre ella i la suïssa Maud Medis, que va arribar segona, mentre que també la suïssa Victoria Krauselen arribava tercera. Amazing, because an amazing atmosphere. Quite long, quite hard. Really nice route, because different paths, really, really technical, super varied. Various. So I really enjoyed this vertical race, and we just had to push every time, to push because sometimes it's flat, but we can't take your rest. We have to push every time, and I like this kind of race. L'andorrana Sophie Dusautoir finalitzava en la 5a posició, mentre que Claudia Galicia va finalitzar en la 7a. Marta García, Marta Riba i Maria Fargas van finalitzar en 11a, 12a i 13a posició respectivament. Anna Comet va finalitzar en la 20a posició, seguida per l'andorrana Inca Vallès, que va finalitzar en la 6a posició en la categoria Espoir. Hola, sóc la Sophie Dusautoir, us envio una salutació molt gran a tots els de Central de Neu. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, patrocina aquest espai. El passat diumenge es va celebrar el Dia Mundial de la Neu. Aquesta és una jornada promoguda per la FIS, la Federació Internacional d'Esquí, i que va començar l'any 2007 per tal d'apropar i promoure la iniciació a l'esquí. Totes les estacions d'esquí del planeta van celebrar aquesta diada amb diferents activitats. L'estació de Baqueira Bret va realitzar cursos d'iniciació a esquiadors debutants a preus reduïts, concurs de ninots de neu per a petits i grans, curses d'esquí pels més atrevits, on per uns moments et podies sentir com un esquiador professional, ni que fos tan sols per un dia, o una baixada de torxes, on esquiadors van realitzar aquest descens des de la cota 1.800 a la 1.500. Els objectius són transmetre els beneficis de la pràctica dels esports d'hivern i, sobretot, la importància de gaudir d'aquesta amb civisme i responsabilitat. I, com no, la necessitat de conservar l'entorn. El passat cap de setmana, el Gran Valira Circuit del Parc de la Casa del Principat d'Andorra acollia la tercera prova de la temporada de la G-Series BPA, on Xavi Pons, amb 4 rodes motrius, s'enduia de nou la victòria en aquesta cita. La cursa per l'actual campió de la G-Series se li posava cada cop més difícil, a mesura que anaven passant les hores, degut a una intensa nevada que anava caient sobre el circuit i que feia que la pista canviés de grip constantment. Malgrat això, Xavi Pons, amb 131 punts, lidera la G-Series BPA 2014, per davant de David Arroyo, amb 124, Gerard de la Casa, amb 93, Cinto Vives, amb 89 i Oriol Ribalta, amb 88. Ara les G-Series fan una petita aturada d'una setmana i tornaran el dissabte 1 de febrer a donar l'espectacle de les curses de velocitat sobre gel al Gran Valira Circuit del Parc de la Casa. I no ens movem d'aquest circuit perquè l'actual campió del món de MotoGP, Marc Márquez, va tornar a pilotar un any més un vehicle sobre el circuit de gel. El pilot de Cervera va donar espectacle als assistents, demostrant que no només és el rei de les dues rodes, sinó que amb quatre també és capaç de fer-ho bé, tot i que les sensacions al volant d'un cotxe sobre el gel no són les mateixes que damunt la seva moto. Bueno, sensacions amb gel, potser el que es destaca més i el que agrada més és aquesta sensació de flotar, d'anar molt precís, molt concentrat, molt fi a dins del cotxe, i això pues, és divertit perquè bueno, fa estar molt, amb molta tensió. La cursa d'esquí de fons de la Fulé Blanche arribava la setmana passada a la seva 36a edició.
Tot i les males condicions meteorològiques, sobretot la pluja que va fer acte de presència, un any més, aquesta festa de l'esquí nòrdic posava per damunt les traces a milers d'esquiadors en les diferents categories i recorreguts, que anaven dels 5, 10, 20 i 42 quilòmetres. Però la novetat més important d'enguany era l'ultrafoler, una cursa de llarga distància amb modalitat clàssica i de skating. Els participants realitzaven dissabte una cursa de 25 quilòmetres clàssic i l'endemà diumenge la cursa de 42 amb modalitat lliure. D'aquesta manera realitzava un total de 67 quilòmetres en dos dies amb un desnivell positiu de 1.273 metres. La suma de les dues proves donava com a guanyador en categoria masculina d'aquesta ultra el francès Samuel Hesch, seguit per l'andorrà Francesc Solier, i tancava el podi en tercera posició també el francès Martin Rumiar. En categoria femenina, la victòria era per Manon Benoit, que s'emportava la primera plaça del podi, seguida per Clara Chauvet i Tatiana Larionova. I aquest cap de setmana dona el tret de sortida a Chamonix la primera prova del Freeride World Tour Junior, on la rider catalana Núria Castan tornarà a la màxima competició del Foravisa Mundial en la seva categoria. La reusenca es posarà a prova de nou amb els millors especialistes del Foravista, intentant assolir una de les tres primeres places del podi. Recordem que la temporada passada, Castan va finalitzar en aquesta cursa en la segona posició, amb categoria femenina sub-18 en surf de neu. I acabem els breus d'aquesta setmana parlant d'esquí de muntanya, perquè aquest diumenge celebra la primera cursa low cost d'aquesta disciplina. Dins del concepte d'estalvi que ha imposat l'estació gironina de Vallter 2000, organitza per aquest cap de setmana una cursa per a totes les butxaques, amb un preu d'inscripció de 99 cèntims d'euro i que inclou obsequi per a tots els participants. El dissabte 25 de gener es farà la Crono Vallter Mountain Sèrie 6.0, Copa Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Territoris Arts d'Esquí de Muntanya, organitzada per l'Esquí Club Camprodon. La sortida serà l'aparcament a Vallter 2000, al costat de la base de la cadira del xalet, a les 11. La inscripció es podrà fer el mateix dia a partir de les 9, a la zona de sortida. Es proposen dos recorreguts amb un de principal descens al Pic de Bastiments, cota 2.881 metres i que és puntuable pel circuit de la FEC i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i que acumula un desnivell de 881 metres. Hi haurà un segon traçat d'iniciació amb ascens a la cafeteria de les Marmotes, cota 2.480, amb un desnivell de 480 metres. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, han patrocinat aquest espai. Hola, em dic Núria Castan i competeixo en el Freeride World Tour Junior i us faig un saludo a tots els amics de la Central de Neu. Això és Central de Neu. Ja sabeu que cada setmana posem en marxa un concurs a través del nostre Facebook, on aquesta setmana podeu guanyar dos forfets de dia per a l'estació andorrana de Vallnord o bé un conjunt de roba tèrmica de darrera generació de la marca Sports AG. A què esperes a participar? L'amor és arreu, viatjant per tot l'espai. L'amor és arreu, l'amor és la neu. L'amor és la neu. Avui us volem acostar a una iniciativa privada nascuda a Granollers. Es tracta del portal web laneu.cat, un portal dedicat a tot allò que envolta el món de l'esport blanc i, el més important, en català. Un portal de neu en català que tracta de tot el que és la neu, la competició, tot el que té a veure amb la neu. Està només enfocat a el que són els Pirineus catalans i andorrans. Bueno, és més, tenim un denominador comú, que és la llengua, que és la catalana. Nosaltres ens sentim molt catalans i molt andorrans. Ens uneix la llengua i tenim molt bon rotllo, realment és fantàstic. Aquest portal va néixer farà 3 anys. Fa 3 anys. El primer any vam estar una miqueta de broma i el segon ja ens vam prendre més en sèrio i aquest tercer és el de consolidació total. Bé, això és una idea que tenim amb el soci, amb el germà, que ens decidim un estiu calorós, que trobàvem a faltar molt la neu, i vam dir, escolta'm, això no es pot aguantar. Vam pensar en neu i vam veure doncs, que hi havia moltes iniciatives a internet en castellà, però referent a la neu i en català no n'hi havia cap. No?
i vam dir que, bueno, ens vam fer un petit estudi, ens vam donar voltes i més voltes i al final ens vam decidir i vam tirar endavant. Som un grup de 3 persones i estem ajudats també amb 2 cracs informàtics i dissenyadors gràfics que ens acaben de donar el cop de mà o el cop de destral, no? No se sap ben bé. Era un projecte xulo, que a més a més ens agradava la neu, ens agrada la neu, amb la qual va ser un repte, entre cometes, fàcil. Sí que ha canviat una mica des del principi ara, perquè al principi sí que hi havia més text, al final vam voler tirar cap a una línia més d'imatge, amb la qual hem anat renovant. El Josep ens va venir amb la idea de fer això, un portal de neu, i el que volia era línies molt netes, amb una línia gràfica bueno, bastant... També buscàvem un target bastant de nivell mitjà i que esquiava. I el que vam fer, doncs, bueno, buscar veure colors que realment lliguessin a tot això. I vam trobar aquests colors, el blau, el blanc i el gris. I com a icona, doncs, bueno, el símbol de la neu. El tema és que treballem tot el que són notícies de competició i, a més, doncs, tot el que no també és intrínsecament el món de la neu, com pot ser, per exemple, la secció de gastronomia, no? Que aquí sempre tenim molts voluntaris per fer reportatges, però es tracta doncs, de fer doncs, seguir la ruta gastronòmica al voltant de la neu. Tots som autodidactes en aquest sentit i tenim ja un programa ben fet en el sentit de que editem la notícia i cadascú fa la seva edició de la seva notícia i la penja ell mateix. Independentment. Avui mateix tenim la nostra redactora que està a Masella i des de Masella ja farà la seva notícia i la redactora la pujarà. I després nosaltres des d'aquí anem fent altres notícies. Bueno, quan s'han de fer modificacions, tot ho fem via mail. Diuen, mira, doncs s'ha de pujar, o hi ha aquesta notícia o tal. Doncs se'ns envia el contingut via mail, se'ns envia també la foto d'aquest contingut i el pugem. I després hi ha la persona encarregada de xarxes socials que ja es fa càrrec de pujar-ho a Twitter, a Facebook, a tots aquests llocs. És molt important si les xarxes socials cada cop més, Facebook, Twitter i Instagram. Fins ara Instagram no havíem tocat tant, però ja l'any passat vam començar a tocar-ho i realment cada cop té més seguidors i ens basem en això. Potser quasi bé l'origen de tot plegat és estar treballant amb xarxes socials que ens reporten a la web. Busca un públic en català i el contingut. Els continguts que tenen doncs, són continguts de qualitat i contrastadíssims i a més el dia. I el que tenen molt bo sobretot és el moviment que fan a xarxes socials. Tenen molts seguidors perquè, bueno, perquè estan tot el dia darrere i treballen molt bé aquests continguts. Poc text, molt visual i que amb un simple cop d'ull pots veure les 4 grans grups de les 4 categories que tenen a dintre de la web. Frescura, dinamisme, molt impacte visual i a més que toquem aquestes coses que a vegades no tothom toca, doncs que és tota la presqui, que no tothom toca la presqui, nosaltres el estem tocant força bé. Els inputs cada cop són més i veus que la gent, doncs, estacions, la relació amb estacions cada cop ha anat millor, amb marques també, malgrat la crisi que estem patint tots i que tothom pateix i més en aquest sector, però sí, hi ha uns inputs molt positius. Donant-te a conèixer des d'altres portals o simplement estan a pistes amb un cotxe. Ells tenen un cotxe, han serigrafiat amb el logo i et coneixen d'aquesta manera. I l'altra manera doncs, bueno, és donar notícies, de qualitat, anant a diferents canals de comunicació, tant Facebook com Twitter, i des d'allà linkant cap aquí, cap a la web. Hola, què tal, família? Com esteu? Recursos propis. Aquí tots hem posat calés a la nostra butxaca i esperem que algun dia els recuperem. Sempre he pensat també que, sent l'únic portal que som en genèric del món de la neu, doncs estaria molt bé que rebéssim alguna subvenció per part de les administracions públiques catalanes doncs, perquè som un referent, o almenys ho intentem ser-ho i crec que ho estem aconseguint. No, hòstia, no ho sé. De moment ens estem passant molt bé fent-ho i el bo, l'ideal seria viure d'això, no? Cosa que és difícil, però que no parem de fer. Sí, nosaltres estem convençuts que, com que hi ha mercat i hi ha nínxol, doncs tenim ganes i tenim il·lusió de poder intentar viure d'això, no? Perquè seria fantàstic. Avui és el dia. És el moment de somiar de nou. De tornar a sentir l'ànsia de llibertat. Avui el temps s'atura per contemplar el retorn de l'hivern. Aviat
Els amants de la neu celebrarem el nostre domini. El domini de la neu. L'estació italiana de Livigno va acollir la setmana passada la novena edició del World Rocky Fest, una competició per a joves promeses del surf de neu i segurament ben aviat alguns d'ells els veurem en proves de Copa del Món i Jocs Olímpics. La novena edició del World Rock Fest es va celebrar a Motolino Snow Park de Livigno, amb 127 joves participants fins als 18 anys, provenents de 17 països. Aquesta llegendària competició per als més joves, que seran els snowboarders del futur, forma part del World Rocky Tour, organitzat per la Federació Internacional de Surf de Neu en col·laboració amb les associacions nacionals de snowboard. Welcome to the WSF World Rookie Fest 2014 here in Livigno. We started with such a great condition, super sunny days, the park is really good. We have more than 120 participants coming from 19 different nations, really stoked to ride it, so we will see what's happening next day. Blood in your artery, must be doing something right. Keep you in the moonlight, dinner by the moonlight. New tool for the ladies, MC in the goon tight. Dishing out the pain with plates, fully loaded, you're hanging off the strands. All of a sudden, now your goons is like. Durant els tres primers dies van poder veure els entrenaments i les sessions de qualificació en dues pistes perfectes que comptaven amb un salt i un rail cadascuna. En la final de diumenge, cada competidor podia fer tres curses, de les quals comptava la millor. En la categoria Groom Noies, la final va ser dominada per la francesa Tali Lacroix, mentre que entre les Rockies es va imposar la finlandesa Henna Ikola, amb una cursa impressionant. Pel que fa al quadre masculí, René Rinne-Kangas, de Finlàndia, va pujar al primer caixó del podi, mentre que el noruec Stian Kleipdal va resultar el millor rider entre els Rockies. El nivell que es va poder veure va ser molt alt i demostra que el futur de l'snowboard està en bones mans, destacant que la rider més jove de la competició, l'holandesa Jacqueline de Jong, tenia només 8 anys. Hola, sóc la Laura Orguer i us envio una salutació a tots els seguidors de Central de Neu. Molt bones, em dic Dani Fornell, una salutació per tots els seguidors de Central de Neu. I amb aquest fantàstic paisatge de les muntanyes nevades dels Pirineus tanquem aquesta edició d'avui de Central de Neu. Abans de marxar, però, recordem que tenim un concurs en marxa a través del nostre Facebook on podeu guanyar dues invitacions de dia per l'estació de Vallnord o bé un conjunt de roba tèrmica de darrera generació de la marca Sports Agge. Amics, fins la setmana vinent. Bona setmana i bona esquiada.